Barcelona fa 300 anys. Potser n'heu sentit parlar, que aquest any és l'any del tricentenari d'una guerra que hi va haver l'any 1714. Ara estem al 2014, doncs han passat justament 300 anys. La ciutat de Barcelona estava en guerra. I estava com mig destrossada, perquè ja feia mesos i mesos que durava la guerra. Tenien uns quants canons per allà per defensar-se, i la veritat és que es defensaven molt bé. Però a fora de la ciutat de Barcelona hi havia dos exèrcits sencers. L'exèrcit del rei d'Espanya i l'exèrcit del rei de França. No, no, no serem moguts. No, no, no serem moguts. Igual que un pi a prop de la ribera. No serem moguts. Ho aneu amb mi? No, no, no serem moguts. No, no, no serem moguts. Igual que un pi a prop de la ribera. Allò que han penjat és un gros estendard que tots protegim, la bandera màgica de la ciutat, quatre barres pel darrere i Santa Eulàlia pel darrere. Fra Jeroni, que els deien, nens, on teniu tant de pressa? I l'Arnau i la Marina li van dir, Fra Jeroni, que no sap la nova notícia. No, què passa? Que no ens rendim, que la guerra continua. Fra Jeroni, que dormiu, que dormiu. Toquen en Martínez, toquen en Martínez. Ding, dong, ding, dong. El dilluns compra llums, llums. Oh, amb aire, agafem aire. Que aquest conte s'ha fet.